Benvinguts novament a un nou programa de Veus del Present. Seguim amb les entrevistes als diferents candidats a aquestes eleccions al Parlament de Catalunya. Primer de tot anem a presentar els nostres convidats de sempre, els nostres col·laboradors. Arnau, Mario, bon dia. Bon dia. I avui tenim, aquí ho podeu veure ara mateix en pantalla, la Susana Segovia Sánchez, nascuda a Badalona el 1973, és llicenciada en Ciències de la Comunicació per la Universitat Autònoma de Barcelona, té un màster en Cooperació Internacional, un altre en Ciències Polítiques i un postgrau en Antropologia Social. A nivell institucional és diputada del Parlament de Catalunya des del 2018. Molt bon dia, Susana. Bon dia. Bé, doncs comencem abans de tot una breu valoració del que ha sigut la legislatura d'aquest any. Bàsicament, el vostre partit ha sigut, diguem, el que ha tombat els pressupostos o qui, entre cometes, dona la responsabilitat de que hagin tombat els pressupostos i la convocatòria electoral. Quin va ser el motiu principal de que no doneu suport als pressupostos que va presentar el govern central, el govern de la Generalitat? Jo crec que és important posar sobre la taula, que m'imagino que la majoria dels oients i vosaltres també sabeu, que qui té la responsabilitat d'aconseguir aprovar uns pressupostos és aquell partit que té el govern, per tant, el president de la Generalitat de Catalunya. Jo recordo quan l'Ada Colau era alcaldessa de Barcelona, el primer mandat, i alguna vegada no s'aconseguien prou suports per aprovar el pressupost, no? Com ara li ha passat a l'alcalde Collboni, exactament igual. I ningú llavors deia que era culpa del Partit Socialista o d'Esquerra Republicana que l'Ajuntament de Barcelona tingués pressupostos. Ara mateix l'Ajuntament de Barcelona no ha aprovat els pressupostos i no se sent dir que sigui culpa de l'alcalde Collboni no havia aprovat els pressupostos. El que no entenem gaire és perquè, de cop i volta, la Generalitat de Catalunya, quan el president no aconsegueix aprovar aquests pressupostos, resulta que és culpa d'un partit de l'oposició que, insisteixo, té 8 diputats i diputades de 135. El president de la Generalitat només va aconseguir el suport d'un dels 7 partits que quedaven a la cambra. I qui no va aconseguir els suports necessaris, perquè va presentar uns pressupostos insuficients, perquè van presentar uns pressupostos que no tenien model de país, perquè va presentar uns pressupostos que va preferir prioritzar negociar amb el Partit Socialista de Catalunya sense entendre i atendre demandes que nosaltres estàvem posant sobre la taula des del mes d'octubre. Nosaltres, en Comú Podem, amb 8 diputats i diputades de 135, insisteixo, vam donar suport als pressupostos del president Torra en plena pandèmia, el 2020, uns pressupostos de Junts per Catalunya, que sabeu que nosaltres no és precisament el partit amb el qual ens trobem més còmodes fent política, però vam fer un exercici de responsabilitat, ho vam fer amb els del 2022, ho vam fer amb els del 2023 i amb els del 2024 no ha estat possible senzillament perquè no eren uns bons pressupostos, perquè no defensaven un model de país en plena situació d'emergència de sequera i perquè seguien apostant per projectes absolutament fora del sentit comú i de la situació d'emergència que vivim, com la construcció del casino més gran d'Europa. Per tant, jo crec que l'única responsabilitat de que no hi hagi pressupostos a Catalunya aquest any és el president de la Generalitat de Catalunya. Has dit que són insuficients, no només pel Hard Rock, en quina matèria et semblen que també s'hauria d'haver invertit més? Doncs mira, habitatge, és molt fàcil. Habitatge, el president de la Generalitat va ser investit president en el seu moment, amb un acord per una banda amb la CUP i per una altra amb Junts per Catalunya, on amb la CUP es comprometia a arribar als següents pressupostos a 1.000 milions d'euros en habitatge, el pressupost, i amb Junts es comprometien a arribar-hi al final de la legislatura. No ha complert ni una cosa ni una altra. El 2024 el pressupost d'habitatge seguia sent poc més de 700 milions d'euros. El govern va dient que ho augmentaven en 500 milions d'euros en crèdits de l'Institut Català de Finances. Això no són pressupostos, això és senzillament obrir mecanismes per poder accedir a una línia de finançament. No són diners que la Generalitat destina a habitatge. En temes d'educació, o sigui, al final ja no és només diners, sinó canviar i transformar el sistema d'educació a Catalunya, perquè estem veient els resultats dels informes PISA, tothom en parla. S'ha d'apostar una vegada per totes per la 6a hora a l'escola pública, perquè tenim una doble xarxa on l'escola concertada té una 6a hora i rep recursos públics i les escoles públiques de Catalunya no tenen aquesta 6a hora i s'està veient que això està provocant una diferència important en el rendiment dels estudiants. Per exemple, en temes de salut, ja es van comprometre amb nosaltres en el 2023, en els pressupostos del 2023, en què es reforçaria la primària perquè tothom a Catalunya tingués garantit que el seu metge de capçalera l'atén en menys de 5 dies.
El que demana Amnistia Internacional, per exemple, és en 48 hores. Ja estem dient 5 dies, que és el doble del que seria l'estàndard recomanat per Amnistia Internacional. Això encara, avui en dia, no es compleix. I amb els pressupostos del 2024 tampoc s'acompliria. Sabeu que hi ha molta desigualtat en l'accés a la salut depenent d'on vius. S'està avançant cap a un model de concentració de la pediatria que deixarà molts municipis sense pediatre de proximitat. És evident que els pressupostos seguien sent absolutament insuficients per revertir les retallades per molta publicitat i propaganda que faci el govern. Parlant de les retallades, Aragonès us va acusar de, si votava o no, votar sí a les retallades que va fer Convergència fa prou més de 10 anys. Què et sembla aquesta afirmació? Bueno, que evidentment és una afirmació demagògica i en plena esperit de campanya electoral. Nosaltres no hem governat mai amb Convergència, ni amb Junts per Catalunya. Qui ha governat molts anys amb Junts per Catalunya i amb que són els hereus de Convergència és Esquerra Republicana de Catalunya, qui ha estat fent pressupostos amb ells. I en els últims anys hem fet un esforç immens per efectivament començar a revertir aquestes retallades. I llavors ha tingut el suport dels comuns, ha sigut Esquerra Republicana. No té massa sentit que després d'haver donat suport als pressupostos del 2020, del 2022 i del 2023, on s'avançava en revertir aquestes retallades, perquè en el del 2024 decideixis dir prou, perquè cal una aposta més valenta i decidida per un model de país que sigui sostenible, que realment faci front a l'emergència climàtica, ara ens responsabilitzin a nosaltres una cosa que es va aprovar fa 10 anys, el president Mas, amb el suport del Partit Popular, recordem-ho també, i que després han gestionat durant molts anys Convergència amb Esquerra Republicana. D'acord, i respecte a sequera, quines estratègies duria a terme els comuns per revertir aquesta situació i prevenir unes futures crisis hídriques? De fet, en sequera el problema que tenim és que durant uns anys, després de la sequera que va haver-hi, crec que va ser el 2008, que va ser una sequera molt important també, es va fer una gran aposta per invertir en altres vies d'aconseguir l'aigua, no? Per no dependre només, efectivament, de la pluja i del nivell dels embassaments. I va haver-hi una inversió molt important en el seu moment en les desaladores i en les plantes de regeneració d'aigua potable per consum. Això es va fer durant uns anys, després s'ha deixat de fer. O sigui, s'ha deixat d'invertir durant molts anys en realment obrir aquesta altra alternativa per no dependre tant de l'aigua de pluja. Tampoc s'ha invertit i no s'ha exigit a les empreses subministradores d'aigua el manteniment de la xarxa pública. I sabem que hi ha importants fuites d'aigua a través d'una xarxa pública que no està en bon manteniment. Per això nosaltres apostem per la municipalització de l'aigua, perquè en aquells llocs on les empreses públiques són municipals hi ha una aposta molt més clara per un bon manteniment i per un preu assequible per la majoria de la ciutadania. Però és que a més hem d'anar ja cap a un canvi de model. Hem d'anar cap a una anàlisi exhaustiu de quines són les activitats econòmiques que tenen un consum més irracional de l'aigua. I sabem que el turisme és una d'elles. Ara tot just comença a dir-se que es regularà també el consum del turisme com a activitat econòmica, perquè fins ara estaven exactament equiparats al consum humà. Per tant, imagineu un hotel amb 5.000 o 6.000 places, quant consum d'aigua podia tenir, mentre potser les persones que viuen al voltant d'aquell municipi estan tenint restriccions d'aigua. Per tant, s'ha de fer una visió de la planificació econòmica i estratègica del país, tenint en compte que serem un país que el canvi climàtic ha vingut per quedar-se, que no se li està fent front, que les sequeres vindran una rere l'altra probablement, i que hem d'entendre que vivim un clima molt diferent al de fa 20 anys. Per això no s'entén que segueixin defensant models econòmics i projectes econòmics com el casino, que són models de fa 20 anys, quan és evident que un casino que consumeix el mateix aigua que la ciutat de Reus sencera no hi té cabuda. I com es fa aquesta transició del turisme? Perquè som dependents del turisme, hi ha molta gent que viu del turisme, cada any hi haurà taxistes, som una ciutat que rep molts turistes. Com es fa per canviar el model i donar una alternativa a aquestes persones que actualment viuen directament del turisme? Jo no sé si vau veure que ahir sortien uns titulars dient que Espanya havia arribat al nivell màxim de turisme que podia assumir. I això dius, ja, deuen ser els ecologistes que sempre s'estan queixant, deuen ser els partits d'esquerra que sempre s'estan queixant, que van en contra del turisme. Sabeu que ho deia? La patronal del turisme. O sigui, la mateixa patronal del turisme és conscient que han arribat a un límit que rebre més turistes pot ser contraproduent pel mateix sector turístic. I això ho deia la patronal del turisme. La mateixa patronal del turisme i altres patronals, no, com Foment, que creuen que l'aeroport del Barcelona s'ha d'ampliar per rebre 20 milions de turistes més a l'any. És evident que el tema del turisme no el pots negar, però no pots tenir una economia depenent només
d'una única activitat econòmica. Hi ha molts municipis a Catalunya que depenen només del turisme, que s'ha apostat tant pel turisme que no s'han desenvolupat altres iniciatives productives, industrials i de sostenibilitat econòmica que garanteixin feina de qualitat per a la ciutadania i que no sigui una feina estacional. Què va passar amb la pandèmia? Vam veure com va patir tota l'economia catalana per l'alta dependència del turisme. Amb el canvi climàtic és possible que també Catalunya deixi de ser un lloc tan atraient pel turisme, si venen aquí a passar calor i si efectivament s'imposen restriccions com no omplir piscines o com tenir restriccions amb l'aigua de boca o com tenir les parcs i jardins que no els pots regar perquè no tens prou aigua i es veu tot sec. Per tant, crec que està clar que hem d'avançar cap a un turisme que sigui sostenible però que no sigui l'únic cultiu, o sigui, que no sigui l'única principal font d'ingressos del país, apostar per una reindustrialització verda que generi altres alternatives econòmiques i altres fonts d'ocupació digna i de qualitat, i el turisme que acabi agafant una dimensió en la qual sigui, doncs, com dic, integrat dintre d'una economia diversificada i sobretot que tingui al cap aquesta transició ecològica necessària per pal·liar els efectes del canvi climàtic, que, insisteixo, ja està aquí, i voler retardar-ho és encara més absurd perquè ja el tenim aquí. Quins altres sectors s'hauria de potenciar? Perquè parla que s'ha de diversificar l'economia. Concretament, quins sectors veu que, i el vostre partit veu que Catalunya té potencial? Doncs, per exemple, crec que amb els temes d'industrialització verda, o sigui, d'economies industrials per la sostenibilitat, des de la producció, per exemple, d'energies renovables, no? de materials i equipaments per augmentar les energies renovables, s'està fent tota una conversió del sector de l'automoció cap al vehicle elèctric, tot i que tampoc serà la solució a tot, perquè al final sabem també que les bateries igualment tenen un impacte ambiental important, però com a mínim està havent-hi aquesta reconversió. S'ha d'invertir molt més en recerca i en desenvolupament. Catalunya i Barcelona ho és, a nivell internacional, és un pol de referència per temes de desenvolupament tecnològic, de coneixement, de recerca. Hi ha moltes altres activitats que pots fer. Cal dignificar l'activitat del turisme, que, insisteixo, no és no deixar-ho de fer, és dimensionar-la i dignificar aquestes eines. Cal apostar per l'agricultura, cal apostar per l'agricultura i la ramaderia. O sigui, de poc ens servirà també tenir milers de turistes si no tenim fruita, verdura i per oferir-los o carn per oferir-los, perquè estem acabant amb el nostre sector ramader i agrícola i hem pogut veure també les manifestacions. I, evidentment, perquè el camp no es quedi buit i segueixi havent-hi agricultura i ramaderia a Catalunya, cal donar suport a les persones que s'hi dediquen, cal fer polítiques de suport a l'habitatge a les zones rurals i als micropobles perquè la gent s'hi pugui quedar a viure i, sobretot, cal donar expectatives d'una vida digna al seu territori, allà on tenen les arrels, a la gent jove que potser molta no vol marxar i ha de marxar justament per aquesta falta d'expectatives. Has mencionat l'agricultura, hem vist protestes fa uns mesos. Quina proposta concreta pot beneficiar l'agricultura i que defensa en Comú Podem? Perquè recordem, per exemple, actualment hi ha una desigualtat entre les condicions que han de complir els agricultors catalans, europeus, espanyols, amb els agricultors d'altres territoris. I això genera una desigualtat amb la que és molt difícil competir. Com es soluciona les demandes de l'agricultura? Mira, jo crec que un dels principals problemes de l'agricultura, tant aquí com a d'altres països, és el tema de la cadena de distribució. És a dir, tots sabem que potser s'està pagant un quilo de taronges a 0,20 cèntims al productor, estic dient xifres una mica a l'atzar, i nosaltres les estem comprant a 2 euros o 2,5 euros al supermercat. Aquí hi ha un marge de benefici que, a més, sabem que les grans cadenes de distribució i els grans supermercats han utilitzat d'alguna manera la inflació per inflar preus i després, quan la inflació ha començat a baixar, jo crec que pocs hem vist que tornin a baixar els preus, no? Estem veient coses com l'oli d'oliva. O sigui, l'oli d'oliva, els problemes en la producció començaven aquest any. En canvi, l'oli d'oliva que es produïa aquest any, en realitat es comercialitzaria segurament ja l'any vinent, però els preus ja han pujat als supermercats. Per tant, cal intervenir en els preus, cal intervenir en la cadena de distribució i això és una cosa que s'està demanant. Cal establir preus bàsics per la cistella bàsica on pugui combatre's la inflació des d'aquí. Cal donar suport als projectes d'agricultura sostenible. Jo vinc de l'Equador, jo he viscut molts anys a l'Equador
I a l'Equador, durant els anys que va haver-hi el president Correa al govern, es va fer una aposta clara per la sobirania alimentària. La sobirania alimentària, al final, és apostem perquè la producció que es produeix al mateix lloc tingui molta més facilitat d'arribar allà on s'ha de consumir aquest producte. Que sigui molt més fàcil i que no pugi el preu consumir poma de Lleida i que no sigui tan fàcil, la trobis al mateix preu, trobar poma de Xile, perquè és que a més és evident que l'impacte i els costos de distribució i de comercialització i de transport que té una poma de Xile que es venen aquí són molt més alts que els de la producció de la poma de proximitat. Per tant, afavorim sistemes de comercialització i d'accés als productes de proximitat, des de cooperatives de consum i de distribució de productes locals, des de facilitar que hi hagi la comercialització directa entre els productors i els consumidors. Hi ha moltes vies que això es pot fer. El que crec que és un error és pensar que el problema el tenim en les mesures adreçades a garantir la sostenibilitat de la producció agrícola, perquè aquesta producció els mateixos pagesos saben i són conscients que la sequera els hi afecta enormement i que, per tant, ha de ser una activitat prioritària a l'hora de definir retallades per la sequera, però també que amb ells mateixos els hi convé avançar cap a models d'agricultura més sostenibles perquè no siguin tan vulnerables al canvi climàtic i a noves onades de sequera, cops de calor o, en canvi, grans tempestes, com també vam veure fa uns anys, no? Que alternàvem la sequera amb grans tempestes i temporals. I respecte a l'educació, vam veure els resultats nefastos de l'informe PISA. Els comuns què farien per canviar això, a part de la sisena hora que ja he comentat? Què més podríem fer per millorar? Crec que sobretot cal aquesta reflexió i aquests experts que estan treballant-hi i que acaben coincidint en moltes coses. Una de les millors maneres de combatre també aquests resultats és combatre la segregació i la desigualtat. És a dir, és evident que tenim resultats molt diferents depenent del codi postal i no pot ser que els resultats en l'educació i les expectatives professionals i d'ascensor social depenguin molt del codi postal en el qual vius i crec que aquí s'ha de fer una intervenció molt, molt acurada en donar cobrir totes les necessitats de tota la població que va a l'escola pública en igualtat de condicions. Això no s'està fent. Les escoles moltes vegades estan una mica deixades de la mà de Déu, és a dir, amb el projecte de centre el professorat i les direccions fan el que poden sense que realment hi hagi un acompanyament del Departament d'Educació. S'ha apostat per uns canvis en el model pedagògic que crec que s'està sentint a molts experts. Jo no soc expert en educació, però tinc una filla que estudia i estic veient com hi ha molt de desconcert dintre del professorat mateix de les direccions de centre amb aquest canvi de model, no? Els pros i contres. Hi ha molts experts també parlant d'aquests pros i contres. Doncs no s'ha de tenir por a poder revisar allò que et va semblar que era una bona estratègia, revisar-ho bé i millorar i canviar allò que no està funcionant. No ens hem d'esperar a tenir 10 anys de mals resultats de les proves PISA per reaccionar. Jo crec que hi ha també un tema important, que és la incapacitat que ha tingut tots els governs fins ara d'implementar una educació sexoafectiva real i transversal a les escoles i als instituts, perquè els problemes de l'educació no és només els problemes de qualificació i de rendiment dels estudiants, és també a vegades els problemes de bullying, és també a vegades els problemes d'assetjament sexual, els problemes que estem tenint en alguns casos de violència masclistes o de LGTBI-fòbia en alguns centres. Per tant, ara mateix que estem parlant molt de la violència masclista i la violència vicària per tot el que ha passat al Prat i el que ha passat a l'Empordà darrerament, també sabem que la millor manera de combatre aquesta violència és a través d'una formació i una educació sexoafectiva des de petits, i si volem canviar la violència masclista també ho hem de fer des de l'educació i tampoc s'estan inventant recursos en què això sigui possible. Per tant, crec que en educació som un país que hi ha molta gent que en sap molt, que tenim un sector docent, uns treballadors públics de l'educació que en saben molt i que n'han pensat molt, que cal escoltar-los, que cal posar-hi recursos, però cal posar-los bé. Perquè aquest argument és quan hi ha hagut més docents contractats a la història està bé, però aquests docents necessiten un acompanyament, necessiten treballar en condicions, necessiten que es baixin ràtios i necessiten, sobretot, que es combati la desigualtat i la segregació. I també hi ha un punt que és que els nanos passen pese a tenir alguna assignatura suspesa. Això també pot fer baixar, no creu, el nivell dels estudiants? Jo, com et dic, crec que és un dels debats que estan sobre la taula.
crec que veníem d'una manera d'estudiar i aprendre que també hi havia molt d'absentisme i molt d'abandonament escolar. Jo no crec que ara, no sé si les dades demostren que ara hi hagi més abandonament escolar que abans. Abans hi havia molt d'abandonament escolar, no? Quan acabàvem l'EGB. Sí, també influeix que els hi passen amb suspeses i per tant redueixen les estadístiques. Clar, perquè això per les estadístiques queda bé, però clar... No per les estadístiques, o sigui, tampoc és el mateix per un jove que ha de passar cap a la formació professional tenir o no tenir el títol de l'ESO. Això és també així. Si tu no tens el títol de l'ESO perquè t'ha quedat física i química 2 anys, al final aquest jove cap a on l'estàs encaminant. Per tant, crec que la reflexió no és regalar els títols, però sí que entenc que el que es vol és mesurar coses diferents del que es mesurava fins ara. No estic dient que la física i la química no sigui important, evidentment. No. Però potser per una persona jove que el que vol és dedicar-se, doncs, no sé, a l'atenció a les persones grans, no? Potser física i química no és una assignatura tan important i potser el que necessita aquesta persona és acabar l'ESO per poder fer el mòdul de formació professional que li permetrà dedicar-se a això. Dic que crec que darrere hi ha aquesta reflexió i com dic, no és una certesa. Crec que igualment s'ha de revisar exactament. Tampoc sé, i crec que això s'hauria de comprovar amb estudis, si la baixada del rendiment és perquè total aprovo més igual. No ho tinc massa clar que hi hagi aquesta reflexió en la gent jove. La gent jove normalment és bastant responsable també, vull dir, vosaltres sou molt joves, està molt bé que estigueu fent aquest programa i segurament heu estudiat, per tant, crec que no podem tampoc criminalitzar la gent jove que, com que passo igual, no estudio. Crec que s'ha de pensar per què la gent suspèn, no? Per què la gent no hi arriba, i com et dic, jo a través de... La meva filla està ara a segon de l'ESO, ella m'explica moltes coses als seus companys i companyes, i n'hi ha que passen. N'hi ha que passen perquè tenen unes condicions sociofamiliars i econòmiques que fan molt complicat que et centris en els estudis, no? O n'hi ha que passen perquè directament saben que necessiten aquell títol perquè els obliguen a estudiar, però que a la que acabi hauran d'anar a treballar perquè és el que necessita la seva família. Per tant, crec que l'anàlisi de per què els joves deixen d'estudiar o no s'hi esforcen prou ha d'anar molt més enllà del és que aquesta joventut no s'esforça gaire i hem perdut aquesta famosa cultura de la meritocràcia i hem d'analitzar i estudiar bé perquè un jove preferiria suspendre que no aprovar i després poder estudiar i aprendre i tenir un interès per l'aprenentatge. S'ha de pensar bé per què això passa. Seguint amb el tema serveis, recentment també els funcionaris de presons han protestat degut als cas de la mort de la Núria. Com creus que s'ha d'afrontar aquesta problemàtica? Si el fet de que estigui un pres que va ser condemnat per apunyalament treballant a la cuina amb eines de ganivets i aquestes coses és un problema o s'ha d'afrontar d'una altra forma? Crec que aquí han sortit com dues coses. Una, l'incident que va passar, que efectivament va ser una absoluta desgràcia. També crec que el model de penitenciari català és un model referent a nivell europeu, no? De com s'ha treballat en els darrers anys. Em sembla que era la consellera que deia que una cosa com aquesta no havia passat en els darrers, diria que 10 o 15 anys, per tant que és un esdeveniment que també és una cosa puntual. I el que no podem fer tampoc és aprofitar això que ha passat per posar en qüestió temes que tenen a veure i posar en risc temes que tenen a veure amb els drets de les persones internes que, per molt que gent cometi un crim i estiguin cometent una sentència, també tenen uns drets que s'ha de poder respectar i que s'ha de poder garantir. El sistema penitenciari està pensat, tot i que a vegades és molt fàcil caure en el contrari, està pensat perquè les persones puguin rehabilitar-se i reinserir-se a la societat sense cometre cap delicte. Hi ha moltes persones treballant i pensant-hi en aquest tema. Hi ha organitzacions com Iridia i com altres centres que estan treballant-hi molt en aquesta garantia. Entenc que el que va passar en aquest cas és que es van aprovar uns protocols i aquella persona havia passat tots els tests i totes les proves i tots els protocols que garantia que podia estar en aquest lloc. Això no treu que del que ha passat n'aprenem lliçons i fem millores, que crec que és el que també s'està fent des de la conselleria. Jo en això podem ser un grup d'oposició, però crec que hem de ser capaços de ser corresponsables amb les situacions complexes i difícils i amb les decisions que s'han de prendre. Crec que és important que hi hagi un procés de repensar i de veure què ha fallat en aquest cas i què cal millorar, no? Per exemple, doncs, que no hi hagi mai cap de les persones que estan atenent en tallers que estigui sola, amb presos, millorar aquestes mesures de seguretat, donar sobretot garanties a les persones que estan treballant a presons que la seva feina serà segura i serà una feina, però sense que això vagi en detriment
de les polítiques de foment de la reinserció de les persones que estan internes. Jo crec que el que totes voldríem és que una persona que ha comès un crim, un delicte, un cop ha passat els anys de presó que havia d'estar, pugui reinserir-se a la societat amb una vida digna, en condicions que li permetin tenir una vida lliure de delictes. No? I crec que hem de poder trobar aquest equilibri. Vale, ja canviant de bloc, respecte a la llengua catalana, en quina situació creieu que està ara mateix? Espera, crec que hem mogut la càmera, un moment. Així millor, sí, perquè... Perdó, és que molt. Llengua catalana. Llengua En quin punt estem? Crec que la preocupació que existeix a nivell social és una preocupació real. Crec que és evident que l'ús social del català està baixant del que era anteriorment. Però també crec que hem de pensar bé on posem l'enfocament principal i sobretot que no utilitzem l'escola catalana com a arma d'atacar-nos uns als altres, de dir que la culpa és de l'escola catalana per una raó, la culpa és de l'escola catalana per una altra. I tornant, crec que va molt bé tenir fills i filles escolaritzats perquè t'arriben inputs fora del que serien les anàlisis o els estudis. I crec que la meva filla, el 70%, potser el 60%, però jo diria que el 70% de les seves relacions amb els seus companys i companyes a l'institut és en castellà. Clar, jo vinc d'una època en què jo em vaig educar al barri del Fondo de Badalona, o sigui, un barri absolutament d'immigració castellanoparlant, i en el meu institut no es parlava català. Però clar, que molts anys després, no vull dir la xifra, la meva filla estigui en una situació semblant en un institut de Poble Sec, és preocupant. I és preocupant i hem de veure per què està passant això. I està passant, doncs, perquè estan entrant noves maneres de relacionar-se dels joves, que molts a través de les xarxes, a través dels influencers i a través del on el català té poca presència, on no s'ha apostat prou perquè hi hagi presència de referents joves, de gent jove davant dels joves. Crec que passa també perquè ens hem de preocupar perquè les classes que s'han de fer en català es facin en català realment. També a vegades passa que molts docents haurien de fer classes en català i no les fan, acaben passant al castellà perquè tampoc ha tingut prou formació en el català i això s'ha de reforçar. Crec que s'ha d'avançar també una mica en desmitificar la llengua, o sigui, una llengua que ens fa por parlar-la perquè hi ha tot de vigilants de la llengua i de la correcció de la llengua, i et diuen que si fas castellanismes o que si introdueixes no sé què, o que si introdueixes un vocable que potser no està encara reconegut, no? Doncs ja estàs fent malbé el català, no? I tenim la polèmica de la Muixca de no fa gaire, que al final és, o sigui, tens una persona que pot ser referent jove, que és una artista molt escoltada a Spotify en català, i que se senti que perquè en alguna de les cançons o perquè alguna de les paraules que diu no és prou correcta i hi hagi gent que li estigui dient que per culpa seva el català està en perill. Crec que també hem de desdramatitzar una mica i hem de tornar a aconseguir que el català sigui una eina que t'ajudi en l'ascensor social, és a dir, que parlar català realment sigui anar-te millor a la vida i sigui poder-te relacionar amb molta més gent i sigui tenir moltes més expectatives de tenir una vida realitzada i una vida digna. I crec que això també s'ha perdut una mica. Això és el que va comentar l'Ernest Urtasun sobre el que són els talibans de la llengua, que... Bueno, crec que hi hem de pensar, és evident que la llengua Sí. s'ha de parlar correctament i és evident que l'has d'aprendre, però oi que quan aprenem anglès no ens trobem a ningú que ens diu o el parles bé o no el parlis? És al revés, el parlem, el xapurregem, fem l'esforç que fem i la millor manera d'aprendre una llengua i d'acostumar-te a utilitzar-la és fent-la servir. Per tant, si hi ha molta gent que potser és castellano parlant i que fa un gran esforç per parlar en català, el que no podem fer és anar-hi a darrere a matxacar-la perquè comès incorreccions. O si hi ha artistes que estan fent també un esforç, perquè a més és difícil, perquè també és veritat que seria molt més fàcil segurament cantar només en castellà i tenir molta més projecció, no? O un influencer a Instagram o a YouTube, que si ho fa en castellà arriba a tota la comunitat llatinoamericana i per fer-ho en català ha de tenir un esforç i ha de tenir un suport també. Però llavors no fem que la gent que està fent aquest esforç se sentin que tenen a sobre una espasa, no, jutjant tot el temps que tan correcte és el català que parlen. S'ha d'imposar el català o s'ha de fer català llengua única a la sanitat, a l'educació, o creus que això no és la solució? Crec que cap llengua que s'imposa és la solució. Pot generar divisió? No, és que al final tu pots tenir una llengua que t'imposen utilitzar-la, però si tu no te la sents com a pròpia i que és una llengua en la qual t'expresses bé, serà molt difícil que la puguis utilitzar.
Jo crec que hem de mantenir i hem d'apostar per la normalització i per la immersió lingüística que vam començar i que va fer que jo parli català, per exemple. Perquè jo, quan vaig començar a estudiar, no vam fer català a l'escola fins que no tenia 10 o 11 anys. I jo després he pogut desenvolupar la meva vida en català. I ara sóc bilingüe en català i en castellà. La meva família és tota de fora de Catalunya. O sigui, va venir en la migració dels anys 60. Jo no estaria on estic si no hagués après el català i no hagués entès que el català era una eina que m'era útil a la vida. Això hem de continuar fent-ho possible. El català ha de ser una eina útil en la qual la gent que viu a Catalunya se senti identificada, se la senti com a pròpia, li agradi escoltar cançons en català, li agradi veure pel·lícules en català, li agradi anar al teatre en català. També crec que si ets un treballador i una treballadora pública, treballes per un govern de la Generalitat de Catalunya on la llei diu que els treballadors i les treballadores públiques han de parlar català, has de fer un esforç per parlar català, perquè estàs treballant a Catalunya i perquè la gent que et vingui a parlar en català i a dir-te què li fa mal en català, tu l'has de poder atendre i l'has de poder entendre, perquè estàs a Catalunya i molta gent, el català és la seva llengua principal d'expressió. Per tant, no és una imposició, és senzillament que com a treballadora pública del Govern de la Generalitat de Catalunya, que ha de treballar amb tota la ciutadania de Catalunya, on una part molt important de la ciutadania parla el català i s'expressa millor en català que en una altra llengua, com a treballadora pública has de poder expressar-te i entendre'ls en català. I això no és una imposició, això forma part del servei públic i de la vocació de servei públic. O sigui, ha de ser paral·lel, català i castellà, i segons l'idioma que et vingui el client. No. O sigui, jo crec que ha de ser el català és la llengua de l'administració pública de la Generalitat de Catalunya i ha de ser la llengua que prima, perquè això és el que diu la llei i això és el que tothom que treballa per la Generalitat de Catalunya ha d'entendre, que l'escolarització a Catalunya és en català, que l'atenció dels serveis de salut ha de ser en català i que, per tant, tothom qui treballi ha de poder entendre i saber el català. Que estem tenint moments de transició on, degut a la manca de professionals aquí, pot fer que entrin a treballar persones que venen d'uns altres llocs i que s'incorporen, et pot passar que durant un temps aquestes persones potser no entenguin el català. Ara, si volen seguir treballant a Catalunya, jo crec que sí que han de fer un esforç per poder atendre totes les persones que vinguin en català. Vale. Com veu viure els comuns el trencament de Podemos amb Sumar? Crec que no enganyem a ningú, que totes aquestes coses que han anat passant darrerament no són fàcils i no són bones notícies per ningú. També em sembla que al final les organitzacions han de poder fer el seu procés i han de poder treballar des d'on estiguin millor i d'on se sentin millor que ho poden fer. També crec que s'ha de mirar cap endavant, i s'ha de veure com totes les forces d'esquerra que ara mateix tenen representació al Congrés dels Diputats aconsegueixen arrossegar aquesta majoria de la investidura cap a posicions progressistes i d'esquerres, perquè també és una majoria d'investidura on hi ha 2 partits que no són d'esquerres, que són de dretes, i per tant... PNV i Junts. Exacte. Però les forces d'esquerra són més. Per tant, és important que tinguem aquesta capacitat de treballar plegades per arrossegar-los a aconseguir polítiques d'esquerres i polítiques transformadores i polítiques de garanties de dret i que és un moment de mirar cap endavant i treballar cadascú des del seu espai. Polítiques d'habitatge, el govern central ha aprovat el tema de controlar els preus en zones tensionades, què opina els comuns al respecte i quines mesures faria i aplicaria i s'aniria més enllà? Sí, efectivament, portàvem molts anys batallant per una llei estatal d'habitatge i creiem que la regulació de preus és fonamental perquè un dels grans problemes que estem tenint a l'accés a l'habitatge és la bombolla dels preus de lloguer. És a dir, l'augment dels preus de lloguer, que en alguns llocs ha sigut del 100 i el 200% en els darrers anys, que a la ciutat de Barcelona el preu de lloguer mig està per sobre del salari mínim professional, que això és una bombolla que es va alimentant amb l'especulació i que calia posar-hi fre, perquè l'habitatge és un dret, és un dret bàsic, tothom necessita un lloc on poder viure, i hi ha moltíssimes persones que viuen de lloguer i que han vist com, també gràcies a la reforma que va fer en el seu moment el Partit Popular, que amb contractes de 3 anys, cada 3 anys et podien pujar el preu del lloc on estaves vivint de manera sense límits, i que això posava en condició també els projectes de vida de molta gent, perquè clar, com escolaritzes els teus fills i les teves filles en una escola pagant un lloguer de 3 anys, que si potser d'aquí 3 anys no podràs viure en aquell barri perquè els preus s'hauran doblat i no els podràs pagar.
La contenció de lloguers és una mesura que pot ser provisional, temporal, fins a aconseguir contenir aquesta pujada de preus i aconseguir baixar els preus a un nivell que estigui en correlació amb el nivell adquisitiu i amb el nivell de vida de la població. I crec que Catalunya en això està sent pionera, és la primera comunitat autònoma que ho aplica. També recordem que veníem d'una llei catalana de contenció de lloguers que va estar en vigència 1 any i mig fins que el Tribunal Constitucional la va tombar, que en aquell any i mig es va comprovar que sí que donava resultats, que no era veritat que baixava l'oferta, però és veritat que té algunes escletxes que estan utilitzant els especuladors per saltar-se aquesta regulació de preus, com són els lloguers de temporada. Per tant, quan tens una llei que preveu un control de preus, necessites les eines legals i de fiscalització per garantir que s'acompleix i que ningú enganya i que ningú estafa. I ara mateix la urgència és regular els lloguers de temporada, perquè ara mateix està utilitzant els lloguers de temporada per estalviar-se el control de preus. Això es pot fer de dues maneres. Una pot ser a nivell del Congrés, no? Que és modificant la llei, la LAU, perquè els habitatges de lloguer de temporada tinguin exactament els mateixos drets i deures que els de lloguer residencial, però també es pot fer des de la Generalitat de Catalunya amb la modificació del Codi Civil català, que permetria intervenir en el mercat del lloguer de temporada, establint normes molt clares de que un lloguer de temporada està justificat, que no pots concatenar lloguers de temporada seguits, és a dir, si és un lloguer de temporada per 6 mesos, no pot ser que li lloguis 5 vegades per 6 mesos a una persona, perquè això és un lloguer de 3 anys, no és un lloguer de temporada i per tant és un lloguer residencial que està subjecte a la contenció de preus. I sobretot crec que s'ha de ser molt ferm en la fiscalització i la sanció d'aquells que estan fent frau de llei i que estan utilitzant el lloguer de temporada per saltar-se la contenció de preus. Sobre aquesta qüestió, hem vist ara recentment un estudi de la Universitat de Pompeu Fabra amb el portal Idealista que l'oferta a Barcelona i a Madrid ha caigut quasi un 67,4%. Creieu que aquesta limitació de preus, com has dit abans, que no baixava l'oferta, però que en cas l'estudi diu el contrari, creieu que aquesta limitació de preus pot encara dificultar més l'accés a l'habitatge? Perquè clar, si baixa l'oferta en ciutats com Barcelona, que és molt demandada, que la demanda segueix estant, és més difícil trobar un lloguer. Jo el que crec és que un estudi de parte, no sé quina rigorositat i objectivitat té. És de la Universitat Pompeu Fabra. Amb Idealista. Sí, però de la universitat també, no Sí. només un portal. Però seria molt difícil que els resultats d'un estudi portin la contrària als interessos d'Idealista si és que està finançant aquest estudi. I això també ho sabem. Per tant, jo em creuré aquestes dades quan hi hagin estudis d'entitats públiques que facin un estudi rigorós i sense interessos econòmics a darrere. I, per exemple, tenim un estudi de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge, que és un organisme públic, que va fer aquest estudi durant l'aplicació de la primera llei catalana de contenció de rendes, que no diu això, que el que diu és que l'oferta no va disminuir i que els preus van baixar. Poc, perquè va ser poc temps. Però això és el que diu l'informe de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge. Jo crec que és massa poc temps com perquè puguis fer un estudi amb unes conclusions tan rotundes. La segona cosa és que dintre d'aquest estudi també hi ha el paper dels lloguers de temporada, evidentment. Si els lloguers de temporada els treus ja com a lloguer residencial, sí, clar que et baixarà l'oferta de lloguer residencial, però perquè està havent-hi aquí una actitud orquestrada de molts grans tenidors i de moltes empreses que viuen i que es dediquen al lloguer, de passar el lloguer residencial al lloguer de temporada. Clar, evidentment això et baixa l'oferta de lloguer de residència a la plataforma. El primer que va dir que s'havia arribat gairebé un 90% dels lloguers de temporada al seu portal va ser Idealista. Clar. Sí, però clar, sí, i també pot anar que el lloguer se'n vagi cap a la compra, que reactivi la compra de lloguers. Tornem al tema, mentre la compra dels habitatges estigui tan alta, moltes persones, i els tipus d'interès tan alt, tampoc no hi podran accedir. És que també hem de mirar qui està comprant els habitatges. I una de les mesures que s'ha fet darrerament és treure la Visa Gold, perquè a Barcelona el que estava passant molt és que molts dels habitatges el compraven persones que no residien aquí o fons d'inversió de fora o gent que comprava, gent amb un alt poder adquisitiu fora per poder tenir la targeta de residència que et permet moure't per tota la zona Schengen. Per tant, jo celebro que per fi, una cosa que nosaltres veníem demanant des de fa molt de temps, s'hagi aplicat, que és aquesta retirada de la Visa Gold, i després s'ha d'apostar perquè la compra també sigui per persones que són per viure-hi. I també tenim exemples d'altres ciutats, com Amsterdam,
on estan prioritzant i estan impedint que hi hagi compra per part de persones que no venen a residir, sinó que es prioritzin els residents. Difícilment es veu, i insisteixo, necessitem molt de temps perquè això es vegi quin és el balanç, que hi hagi molta gent que decideix, sobretot el típic exemple que es posa del petit propietari que té un segon pis, que ha comprat amb els seus estalvis i que treu una renda, sobretot perquè jo crec que hem de tenir clar la contenció de preus que estem parlant, quina contenció de preus és. És a dir, amb l'índex que s'està aplicant, pot ser que un habitatge de 70 metres quadrats a l'Eixample, en lloc de 2.000 euros, pugui cobrar 1.400 euros. Si hi ha una persona que cobra una renda de 1.400 euros per aquell habitatge, no li sortirà a compte, igualment, llogar aquell habitatge? Perquè és que no estem parlant d'una contenció de preus que de cop i volta no pagaràs més de 200 o 300 euros. La reducció dels preus serà màxima un 10 o un 20%, segurament. Per tant, també hem de desmitificar una mica que serà de cop i volta una baixada d'ingressos grandíssima pels petits propietaris. Això tampoc és així. Jo crec que continuarà sent molt rentable per la gent que ha optat per tenir aquests ingressos a través de la renda d'un lloguer, però com a mínim hem d'intentar aconseguir que no sigui inaccessible per la gent l'habitatge i que et facin fora de casa teva quan acaben 5 anys, perquè al final és casa teva, tot i que no tinguis la propietat, és on estàs vivint els darrers 5 anys i és el barri en el qual vius, perquè de cop i volta et pugen el lloguer de 1.300 a 1.800, no? I que comences a mirar pel teu barri i tots els pisos valen 1.800. Estem dient que no volem expulsar les persones que viuen a les ciutats, no? I això està passant a Barcelona, però jo m'imagino que Sant Joan d'Espí també deu tenir algun problema d'accés a l'habitatge, especialment la gent jove. Quanta gent jove pot permetre's emancipar-se i anar-se'n de lloguer? Poca gent jove té els estalvis com per poder pagar l'entrada d'un pis també. Per tant, si tenen a darrere el suport familiar, doncs estem tornant a un tema d'inequitat en l'accés a l'habitatge. Si algú vol compartir habitatge, està molt bé, si ho vol com a experiència vital, però no tindria per què ser obligatori compartir l'habitatge fins als 30 o als 40 anys, perquè no hi ha manera que puguis pagar un lloguer tu sol. Crec que hem de tenir en compte també que el que s'ha fet fins ara, que és la desregulació absoluta dels preus dels lloguers, no ha solucionat l'accés a l'habitatge i el que fa és tenir molta gent en una situació de precarietat que condiciona tot el seu projecte de vida molt inassumible. Vale, diputada Segovia. Última pregunta abans que el meu company et faci un petit joc. Són 2 preguntes ràpides la seva. Investireu Salvador Illa si aquesta equació necessita el suport extern d'Alejandro Fernández, com va passar a Barcelona? Crec que és molt difícil que nosaltres puguem compartir projecte i model de país amb Alejandro Fernández. A Barcelona va passar alguna cosa semblant? No, a Barcelona no va passar això. A Barcelona el que es va fer va ser apostar per algú que fins feia uns mesos havia compartit totes les polítiques de transformació que es feien a la ciutat, com és el senyor Collboni, perquè l'altra alternativa era el senyor Trias, que el que volia, i ho havia dit en campanya, era desmuntar tot el que havia fet la senyora Colau. Nosaltres vam fer un vot de confiança cap al senyor Collboni, nosaltres no vam parlar amb el Partit Popular, no hi havia un acord amb el Partit Popular de Polítiques de Ciutat, tampoc del senyor Collboni. Ni del PSC amb el Partit Popular, tampoc. Que sapiguem, no hi havia cap acord de polítiques. No hi havia res. I nosaltres vam donar un suport obrint la porta a tornar a reeditar un govern d'esquerres, que tornàvem a sumar una majoria molt àmplia a l'Ajuntament de Barcelona del Partit Socialista, Esquerra Republicana i Barcelona en Comú. Hem estat mesos intentant que aquest govern tripartit sigui possible. No ha sigut possible perquè el senyor Collboni no ha volgut. El senyor Collboni governa una ciutat com Barcelona amb 10 regidors i regidores de 41 perquè ell vol. I no té pressupostos perquè ell no ha volgut. A nivell de Catalunya, nosaltres tornarem a fer el mateix. Nosaltres posarem per davant model de país, projectes pel país, l'emergència climàtica i la transformació ecològica serà un tema clau, l'habitatge serà un tema clau, la garantia dels drets bàsics i els serveis públics serà un tema clau, i nosaltres parlarem amb qui calgui parlar, que entenguem que apostarà per això. Però sabem que Junts per Catalunya és un partit que no aposta per això, ja ens ho ha demostrat moltes vegades. I ja soci preferent. No estic dient això. Estic dient que en funció dels resultats de les eleccions, nosaltres el que volem és condicionar el model de país i les polítiques que es facin a Catalunya perquè vagin cap al model de país que nosaltres creiem que és el que necessita Catalunya, la Catalunya que ve. Per tant, parlarem per poder fer un govern que garanteixi aquestes polítiques.
Vale. Ara ja... Col·loco la càmera. Sí. Ràpidament, perquè ja és l'hora, fem Vale. un... 3 Sí, preguntetes ràpides li faràs, no? és un joc ràpid, com tu ets diputat al Parlament, vale? Hem de dir un polític d'esquerres que no sigui dels comuns i que t'agradaria que per la seva valia, no per les seves idees, estigués al teu partit. La gent Díaz, d'Esquerra Republicana. Vale. Aquesta és una mica més difícil. Un de dretes. Per la valia. Sí que és més difícil. Complicat. No, però perquè a més són molts, Són molts. Ostres. Pues mira, si és per la valia, jo crec que l'Alejandro Fernández és un gran... Segon cop que ens ho diu. És un gran diputat i és un gran interventor. És a dir... El Xavier Pellicer també ha dit no ens el posaríem mateix. d'acord en res, però com a diputat és un La gran gent coincideix diputat. en això, també. I la tercera, s'apropa a Sant Jordi. Amb qui creus que tindries una bona... de dretes o d'esquerres, un bon debat sobre llibres, sobre... que creus Sobre que té literatura. cultura. Una bona conversa. Doncs mira, et podria tornar a dir amb la Gent Díaz, que a més és escriptora, però crec que amb la majoria de diputades que hem estat a la Comissió d'Igualtat i Feminismes, crec que amb la Baixa Xangue també ho podríem tenir, crec que amb la Gemma Lienas, que a més també és escriptora, també el podríem tenir, amb l'Agra Madaula, que també hem compartit la Comissió d'Igualtat i Feminismes. De fet, crec que és una comissió que ha servit una mica per posar sobre la taula que més enllà de les diferències ideològiques hi ha temes on tenim moltes coses en comú i hem pogut fer coses amb la gran majoria dels partits amb representació, i crec que amb qualsevol d'elles podria tenir una conversa molt interessant sobre llibres. Moltes gràcies. Susana Díaz, moltíssimes gràcies. Susana Segovia. Ai, sí, perdó. Ai, Susana Díaz? Sí. És una altra, no? És Ai, l'altra Susana. Sí, quina patinada. Disculpi, Susana. Jo entenc que... Susana Segovia, Ai, que el que ara, vagi. Moltíssimes gràcies per estar aquí, que vagi molt bé. Gràcies a Moltes vosaltres gràcies. i enhorabona per un programa com aquest, que amb gent jove ho necessitem. Gràcies. Moltíssimes gràcies. I als espectadors ens veiem a la propera.